Com a mi m'agrada sempre anar així per lliure. Soc poc acadèmica. I tot pensat i és l'ideal, tenir-ho ja, aixecar-se un pel matí i baixar al taller amb tot pensat, tot preparat per poder fer la peça que es vulgui. Jo ho valoro molt, els colors i tal. No poder-los veure, doncs els sento i els imagino d'una altra manera, no? El taronja em sona, tinc uns rangos de sons. El verd tinc uns altres rangos de sons i de textures. I és això amb el que m'ajuda a visualitzar un color, no? Que estàs mirant allà les imatges, no saps molt bé on mirar perquè cada matís, cada color, cada textura t'omple els ulls, no? T'omple la vista, no? I no saps molt bé perquè, en el meu cas, que sonen tantes coses, com he pres realment ha sigut sola, a Viladrau, al meu espai, que ningú molestés, que tal, i he anat fent el meu camí jo com he cregut que era més adient, no? Ho valoro tot perquè m'agrada tot, perquè la ceràmica a mi em flipa molt, m'encanta.